Bona vesprada. Nosaltres parlarem sobre el llibre anomenat La mestra, que és de l'autor Víctor Labrado. Víctor Labrado va néixer a Sueca en 1956. És escriptor i també professor. Podem destacar dos obres que són La guerra de quatre i No mataràs, amb els quals va guanyar el Premi Enric Valor. També destaquem altres dos, com són Les llegendes valencianes i El segle valencià, amb les quals va guanyar el Premi d'Assaig Mancomunitat de Ribera Alta. En primer lloc, realitzarem un petit resum que el realitzarà la meva companya Malu Villalba. Després començarem una entrevista on les preguntes giren al voltant de la valoració crítica del llibre anomenat abans, on les participants d'aquesta entrevista és Isabel Martínez. Hola, Isabel. Hola. Nerea Solano, que sóc jo, bona vesprada, i Malu Villalba. Hola, Malu. Molt bé. A continuació, després de l'entrevista, es realitzarà una petita conclusió. Ara donem pas a Malu Villalba, que començarà amb el resum. Bona vesprada, xiques. Bàsicament, aquest llibre es tracta d'una mestra, Marifé, i el seu marit, Josep, que van intentar introduir l'ensenyament de la llengua valenciana a l'Escola del Barx en 1974. Encara que les famílies s'imposaven a aquesta introducció. Aquesta mestra va tindre molts problemes amb les famílies, inclòs amb l'inspectora, ja que pensaven que la llengua que haurien d'estudiar els seus fills era el castellà, perquè era la llengua que l'ajudaria en el seu futur com a adults. Aquests pensaments i lluites també estaven relacionats amb les mesures polítiques de l'època. Encara que van posar molts impediments i problemes, la mestra va durar 8 anys en aquest col·legi, ja que per a ella el més important eren les seues drets lingüístics. Finalment, la mestra va ser expulsada del col·legi en el que tanta il·lusió va posar i aquest va ser un fi que ningú se'n va esperar. I ara comencem amb les preguntes, ja que sabem de què tracta el llibre. Doncs bé, ara començarem a fer una sèrie de preguntes i respostes per a poder interactuar d'una forma millor, ja que confinats és un poquet més difícil. Bé, doncs comencem. Nerea, què n'opines del tema i tractament de la història? En primer lloc, m'agradaria dir que és una història que interessa al lector, ja que conta diverses històries al llarg de tota la història en si. A més, un punt negatiu que m'agradaria dir és que fa descripcions durant 2 o 3 pàgines que de vegades resulten un poquet avorrides. També, per una banda, el llibre no és innovador, sinó que potser en l'època que va eixir aquest llibre sí que hi era, ja que contava la història del País Valencià, però ara tan sol és història. També es pot dir que la història és creïble, com he dit abans, conta la història del País Valencià i la seva implantació a l'Escola de Barx, on la mestra Marifé intenta implantar el valencià. En canvi, els propis valencianes no volen implantar-ho. Finalment, aquest llibre ajuda a reflexionar, ja que a les nostres generacions ens han ensenyat a lluitar per la nostra llengua materna i a no perdre cap llengua. Aleshores, els propis valencians en aquest llibre no lluiten per la seva llengua materna i, el que és més important, no deixen que els seus xiquets o les noves generacions la aprenguen, ja que pensen que no tenen cap futur.
Per això m'agradaria preguntar-te, Malú, què en penses sobre el llenguatge? Doncs jo penso que el llenguatge és molt simple, ja que utilitza paraules del dia a dia que es poden comprendre fàcilment. Doncs la major part del llibre és comprensible, encara que en moltes ocasions per a explicar algunes coses molt breus dona moltes voltes i és una cosa que per a mi fa que es perdre el fil de la història. A més, aquest llenguatge suscita emocions en algunes parts de la història, encara que no en tot el llibre. I també pense que aquest llenguatge està adequat per a l'edat del lector. I ara m'agradaria saber Isa, què penses de l'estructura narrativa d'aquest llibre? Doncs bé, en quant a la seqüenciació narrativa, pense que és coherent, ja que es va desenvolupant al llarg del temps, en concret d'un any i després d'uns altres. Cada any parla d'una ciutat en concret, per exemple, en 1981 a Bars i en 1974 a València. A més, al començament de la història, és veritat que es genera expectativa perquè es parla una mica dels diversos protagonistes i personatges que ens trobarem al llarg de la història i la situació que estan vivint. Respecte a si hi ha moments de tensió o no al llarg de la història, pense que podem trobar dos al final de la història, quan, en primer lloc, Marifé es queda sense forces per continuar lluitant per la llengua materna i li ofereixen un pacte perquè se'n vagi de la ciutat i deixi l'escola. En aquest moment, Marifé es queda sense parla i no sap molt bé el que farà. Per tant, el lector es queda amb certa tensió fins que averigua el que farà. I per un altre, pense que en el moment en què els familiars comencen a parlar amb els seus fills perquè no isquen al carrer amb pancartes per cridar la volta de Marifé i comencen a parlar en ells per a dir coses roïnes sobre Marifé i que els xiquets tinguen un pensament contradictori, pense que també genera certa tensió al lector. També és veritat que podem trobar diversos conflictes al llarg de la història que fa que vulguis continuar llegint aquesta història. En aquest sentit, la protagonista Marifé provoca diversos conflictes per part dels familiars, mestres, inspectora, entre d'altres. Finalment, un moment molt emotiu que jo crec que tot lector serà emotiu per a ell o ella, és quan tot l'alumnat de Marifé ix al carrer amb pancartes amb un escrit dient volem que torni Marifé. En aquest moment jo crec que és molt bonic i que crea una sensació d'emoció molt bonica en el teu cos. Per últim, és veritat que el final no és gens previsible perquè jo em pensava que no agafaria el pacte, no l'acceptaria i en aquest cas Marifé fa tot el contrari. Per això pense que no és previsible. Però sí que a mi el final em va desanimar perquè jo em pensava que ella continuaria lluitant per la llengua. Però, doncs bé, després de reflexionar, crec que no seria el millor en aquest moment. Doncs bé, ara, Malú, què n'opines del narrador de la història? Respecte al narrador, jo opino que és molt important en aquesta història i que ajuda a seguir el relat, com es desenvolupa, i perquè en moltes ocasions ens situa en el context que
que s'està parlant i que siga un personatge dins de la història i que ho ha vivit en primera persona ens ajuda a tindre una visió més personal i més específica del que està ocorrent en el que està contant. A més, es diferencien diferents veus durant tota la història en funció dels personatges que apareixen o si és el narrador el que parla. I totes aquestes veus aporten una construcció al relat. I ara, Nerea, m'agradaria saber què opines sobre els personatges que has llegit en la història. En primer lloc, el més important per a mi és que tots els personatges estan definits psicològica i físicament, és a dir, són reals. L'autor tracta de representar tots els personatges tal com són. Per això es pot dir que tant els professors com els pares com els propis xiquets actuen com el que són i el pensament que tenen és propi a la seguretat. També m'agradaria remarcar un personatge que per a mi és el principal i també el més important. Aquest personatge és Marifé, ja que és l'única que lluita tant perquè la L1 dels xiquets siga el valencià. Per a mi aquest és representar un paràmetre cultural, ja que encara que els altres professors també lluiten per això, ella és la que més s'enfronta amb la inspectora, com ha dit Isabel, o als pares o a qui siga. També els personatges són personatges plans perquè presenten un o dos rasgos de personalitat i això té com a conseqüència que durant tota la història es mantenguen i actuen de la mateixa manera. Finalment, a la fi, es pot dir que els alumnes generen empatia cap al lector. En canvi, no hi ha diàlegs i sí que hi ha, però són molt curts o no tenen significat. Per això donem pas a que Malú ens conte de la seva valoració sobre l'època. Jo de l'època pense que podem reconèixer en quines etapes de la vida es troben els personatges perquè podem veure durant tot el llibre que els xiquets disfruten de la seva infància, en el col·legi i amb els seus amics i les persones adultes estan ficades en la política i en els seus problemes. A més, els personatges tenen diferents comportaments en funció de la situació que estan vivint, perquè té molta relació amb l'època, ja que si fos una altra època no actuarien de la mateixa manera en la que estan actuant en aquesta història. Però sempre hi ha uns atributs personals de cada personatge que fan que defineixen aquests personatges. Com per exemple la Marifé, que és lluitadora i encara que sigui una altra època seria igual de lluitadora que ara. Doncs bé, Malú. Nerea, què ens pots dir sobre el temps i l'espai on es desenvolupa la història? Bé, em sembla perfecte que hagi relacionat el temps amb l'espai, ja que estan completament relacionades. En primer lloc, l'espai es situa al poble de Barx, a la comarca de la Safor, i en aquest poble hi ha diversos ambients. Aquests ambients estan totalment reproduïts per l'autor, és a dir, l'autor no trata de construir els llocs, els ambients, sinó que reprodueix tal i com era en aquell poble aquestes històries, tal i com també he dit amb els personatges. La narració literària està explicada a través de les anècdotes dels personatges secundaris i es pot dir que els llocs
en general creen emotivitat en el lector. A més, el temps està relacionat amb l'espai perquè tota la història va al voltant de 8 anys, que és des de 1974 fins a 1982, i durant aquests anys ocorren diverses històries que podem veure al llibre, però en concret la història general que està succeint és la transició política a la democràcia. D'acord, molt bé, Nerea. I tu, Malu, què en penses de les il·lustracions? Hi ha il·lustracions a aquest llibre? Val, en aquest llibre no trobem il·lustracions en cap pàgina de dins. Sí que trobem una a la portada, a la coberta del llibre, que Nerea, pots ensenyar? Val? Que defineix molt bé el que anem a llegir, que és sobre el col·legi i les mestres i això. I he de dir que trobo a faltar moltes il·lustracions dins, ja que tan sols trobem lletres i més lletres i que unes il·lustracions, dibuixos o imatges ens ajudaria a ficar-nos més en la història per a representar-lo en el nostre cap i per amenitzar un poquet aquesta lectura. Val, d'acord. Doncs, Isa, què n'opines sobre el disseny i impressió del llibre? Doncs bé, per una part encontrem la coberta que per a nosaltres és atraient per la il·lustració que hi ha a la portada. A més, ens dona tota la informació necessària, com és títol, autor, autora de la introducció, autor del pròleg, edició editorial. I per un altre, la contracoberta també és molt completa perquè podem trobar una breu visió del llibre que és atraient, ja que la sinopsis és molt interessant i et deixa sempre amb la mel en els llavis. Tot i debatut tota aquesta sèrie de preguntes i respostes, pensem que és una història molt interessant, però al mateix temps antiga, ja que ara no hi ha tants conflictes en el cas de les llengües, perquè el valencià i el castellà són llengües vehiculars que podem trobar en quasi totes o en totes les escoles. També s'ha de dir que el relat és la manera en la qual està escrita és una mica avorrida perquè es basa en una linealitat i, per tant, per a dir una cosa molt rellevant de la història donen 1000 voltes, com ja han comentat abans les meves companyes. Per concloure ja aquest vídeo, s'ha de dir que aquest llibre ho recomanem per als diferents docents o per a tothom qui vulgui saber més sobre els conflictes amb la llengua valenciana en els llocs valencianoparlants, per entendre la lluita constants dels docents que només volen una escola democràtica i introduir i consolidar el valencià en l'àmbit educatiu. Per tant, donem per acabat aquest vídeo o aquesta entrevista i donem les gràcies a Nerea, donem les gràcies a Malu i adeu! Adeu!